Centenars de litres de masclets s'han repartit entre els reusencs que un cop finalitzada la primera tornada d'inici de festes esperaven l'arrencada de la cercavila del masclet. Aquesta beguda, barreja de vermut negre de Reus i Plim, que està fet a base de fruites, ha acompanyat les formacions musicals i elements festius que s'han sumat a la festa. Nombroses persones del carrer també s'han afegit al seguici que ha recorregut els carrers del centre de la població. La cercavila va néixer el 2001 i, segons els organitzadors, va estar a punt de morir d'èxit per l'alta participació. Això ha obligat a fer-ne diverses adaptacions. Els primers anys era només un grup de música, era gent més del carrer, que anaven de bar en bar. Després, l'haver més massificació de gent, van haver de portar el masclet amb una bota gran i servir-lo així amb gots amb pistola. I quan sabem ja generar com massa gent, vam fer un canvi que llavors ens vam obrir a que vinguessin els elements, els balls, tothom que vulgui, que forma part de la festa major, per intentar fer una cercavila per tot tipus de públic. El lleó, els bansonats, el basilisco o el ball de cercolet són algunes de les formacions i elements festius que han participat a la cercavila. La cercavila del masclet és un espai molt bonic perquè es troben persones de molts àmbits diferents. El masclet és la beguda de Reus i, per tant, també és una cosa que uneix a diferents persones. I ens agrada molt perquè deixa una mica més de l'àmbit formal, passem una mica més a l'informal, on et trobes amb els amics, i el públic que ens ve a veure també pot participar més dintre del seguici. La cercavila del masclet torna a sortir al setembre quan comencen les festes de Misericòrdia.